i no se'ls escaparà que ja ens hem posicionat clarament, no? En una situació d'aquestes, amb la proposta que vostès ens proposen. Ho hem fet públicament i ara ho farem explicant-nos aquí en el ple, amb el desig i amb la voluntat d'arribar a un acord, perquè és evident que aquest nivell de sanitat pública i per a tothom amb aquestes garanties són les que volem tots. Això és evident, no? I per tant, com que tots no volem perdre tots aquells drets que hem aconseguit amb tant d'esforç i que es fan en base a aquells impostos que paguem els catalans i les catalanes, perquè després lliurement podem decidir amb quins serveis volem que se'n retornin, és per al qual jo crec que en aquest moment Catalunya no tindria per què, si tingués un sistema de finançament just, no tindria per què patir cap d'aquestes retallades. A mi el que em sorprèn, i jo entenc que una proposta d'aquest estil pugui venir de segons qui, però de vostès, que el seu soci del PSOE el que vol és que es retalli el doble del que s'està reduint el pressupost de la Generalitat, és molt difícil entendre com fan segons quines propostes. Però tot i això, com que entenc que aquesta proposta es fa en clau mataronina, jo crec que aquí sí que tenim marge per entendre'ns, i nosaltres els hi hem presentat una proposta on pràcticament és calcada en la seva, en els acords, en la introducció de la proposta de resolució hi ha algun tema que ens sembla que és excessiu i l'havíem tret, com són el tercer paràgraf, és a dir, acceptem el primer, acceptem el segon, el tercer ens sembla que és sobrer, però el quart és correcte, el cinquè és correcte, el sisè no. Ho té vostè, no, també, això? No? Doncs potser haurem de discutir-ho amb qui tenia la proposta del seu grup. Bueno, entenc que devia ser, la deu tenir... Vostè faci la seva exposició, després ja discutirà amb qui creiem. D'acord. Moltes gràcies, senyor alcalde, per la indicació. Ho deia perquè així es poguéssim estalviat temps. Però, repeteixo, el primer i el segon eren correctes, el tercer ens sembla que era sobrer, el de la sanitat pública, el que comença amb sanitat pública catalana era ok, aquest èxit de la sanitat és correcte, les mesures d'ajustament aquest ens sembla que no caldria, el següent, en concret sobre les mesures 2 i 3 del pla de xoc ens semblen correctes, el següent també, el de la retallada anunciada aquest ens semblaria que no seria correcte, i el següent seria correcte fins al punt on comença això, i la resta és correcta. I en els punts de l'acord, és a dir, el primer, lamentar la situació creada per l'anunci realitzat pel govern, i estem d'acord que aquest, jo crec que l'anunci fet pel govern i de la manera segurament producte de la urgència i de la necessitat de cobrir financerament totes les necessitats que té la Generalitat, s'ha fet d'aquesta manera, es podia fer millor segur. Però en el cas del segon, que vostès posen que no s'apliquin les retallades anunciades pel sistema, aquí és on m'agradaria incidir, que és on crec que hem d'explicar bé les coses, i que és on crec que tots podem anar junts per intentar que de veritat l'Hospital de Mataró tingui una solució millor de la que segurament pot tenir en aquests moments, i crec que l'hauríem d'ajudar en els professionals i en el consorci a que ho pogués resoldre. I nosaltres fèiem una proposta que dèiem, sol·licitant al govern de la Generalitat que sigui selectiu a l'hora d'aplicar les retallades, prioritzant i premiant aquells centres que s'han gestionat millor, com el de Mataró. Per què ho diem això? Doncs perquè si l'hospital, el consorci de Mataró està dintre del, com surt en la introducció, és dels millors gestionats, segurament té marxa per la reducció, i ens sembla que sobretot en estructura directiva alguna cosa es podria fer, però ens sembla que si ha sigut dels millors gestionats, ens sembla que a l'hora de fer una reducció i ajustos de pressupost s'hauria d'ajustar segurament en aquells que no han fet tan bé la feina i tenir més en compte aquestes diferències. Per tant, això de retallar el mateix a tothom no hi estem d'acord. Per això els hi proposàvem aquesta solució i dèiem, escolta, si el Consorci de Mataró s'està gestionant millor i té menys dèficits i fa millor les coses, doncs que no pateixi tant els ajustos com poden tenir els altres. En el tercer hi estàvem d'acord, i en el quart nosaltres introduïem un punt que crec que seria injust que no poséssim a sobre la taula, que en dèiem sol·licitar al govern de la Generalitat
que exigeixi al govern de l'Estat que, en compliment del que diu l'Estatut i l'acord de finançament, doti a Catalunya dels recursos necessaris per fer front a les despeses socials que ens són imprescindibles i que paguem de sobres, perquè no ens hem d'oblidar que podríem discutir-ho, però les balances fiscals fan que en Catalunya respecte a l'Estat estem amb un diferencial de més de 20.000 milions, i que si a mi l'estat espanyol me'n diu 18.000 i ja segons qui en diu 22.000 ho podem discutir, però en tot cas això és molt més que el que nosaltres necessitem per tenir el sistema de salut que vostè i tots els que estem aquí volem i ens hem guanyat i ens guanyem i paguem amb el nostre esforç. Per tant, crec que aquí hauríem de ser justos i hauríem de posar-nos tots al costat, perquè el que no volen els ciutadans que tenim aquí fora és que ara estem amb aquest canvi, com que venen unes eleccions i fem anar la demagògia. No, escoltin, no volem patir aquestes retallades, esclar que no, i si s'ha d'ajustar volem que se sigui selectius i volem que es miri molt bé aquí, perquè això és com aquella família que no mira prim el que compra o aquell altre que sí que mira molt prim. Quan després vol retallar a la que mira prim, segurament li és un problema i haurà de deixar de menjar postres, i l'altra, la que compra una mica més a dojo i després li sobra, aquesta ajustant segurament farà tots els àpats, i això és el que ens pot passar a l'Hospital de Mataró. Per tant, crec que tenim marge, però també hem de ser conscients de que el que necessitem és que el Partit Socialista, tenir-lo al costat de Catalunya per resoldre aquest problema de finançament i perquè sigui l'Estat el qui ens resolgui aquest tractament just que necessitem des del punt de vista financer. Crec que no es poden separar una cosa de l'altra i crec que és bo que es digui, i de la mateixa manera que diem que el Consorci Sanitari té una situació en aquests moments de millor gestió que d'altres, té marge segurament, sobretot en estructura directiva per la reducció, però no té el marge que tenen altres. Per tant, ens sembla que aquesta millor gestió s'hauria de premiar. Jo crec que és molt fàcil que ens entenguem. Per tant, aquesta seria la proposta que els hi fem nosaltres. I això, nosaltres, més que defensar el govern de la Generalitat, el que volem defensar és els serveis cap a tots els mataronins i mataronines, que és el que ens corresponen aquí. I per això, jo ja ho entenc que vostès tenien preparats aquests discursos, i això de que Convergència i Unió prioritzi la defensa dels ciutadans i ciutadanes de Mataró abans que la del govern de la Generalitat, sigui del color que sigui, això vostès ja els descol·loca. Ja no sabem què dir. Per tant, què fem? El mateix discurs? Jo ja ho entenc. Doncs vostès facin el mateix discurs. Jo miri, reconec que en el senyor Teixidor no l'he entès el que m'ha volgut dir, però com que després a darrere hi ha algú que ha fet referència amb el tema aquest de l'impost als molt rics que deia el senyor Bassas, que he de dir que el trobarem a faltar aviat, perquè és d'unes invectives curioses i bueno, escolti, si vostès consideren que reduir l'impost de successions per igualar-nos a allò mateix que fan en altres comunitats de l'Estat per no estar discriminats i no perdre inversions, que són un valor de 102 milions d'euros, quan vostès van fer una reducció de 540 i a vostès els sembla que això no afectava el pressupost, doncs, bueno, per tant, jo crec que això és demagògia barata, però és el que tenim, cap problema. Jo el que no sé és vostès com tenen el valor de venir a dir que estan defensant els catalans quan vostès no se'ls sent allà on se'ls hauria de sentir, que és a l'Estat, que és qui ens té collats econòmicament, que és qui no ens vol. Escolti, vostès se'n recorden d'aquell acord de finançament que vostès tan alegrament, si encara me'n recordo, aquella riuada de globus vermells que teníem per aquí a la Riera amb aquell pacte tan fantàstic? No sé, quan uns deien que eren 3.000 milions, els altres 3.500, el dèficit anual que vostès han deixat l'any passat van ser 7.500 milions, l'anterior 6.500. És a dir, ja es veia que ni en el millor dels casos s'anava enlloc. Però escoltin, és que els seus companys de l'Estat ni això compleixen. Com se diu, el senyor Ocaña, el que va enviar aquesta carteta dient que volia que la Generalitat retallés el doble del que estava intentant fer el conseller d'Economia? No se'n donen compte vostès que faci el que faci aquest govern de la Generalitat té un problema econòmic molt greu? No se'n donen compte? Esclar que se'n donen compte, si ja ho saben vostès, si són vostès els que l'han provocat. Amb una gestió determinada, sobretot no volem prendre les mesures en el moment que tocava, que és fa 5 anys enrere. Vostès van agafar l'informe Vilardell, el van posar sota la taula,
vostès no van voler prendre les mesures quan tocava i avui ho paguem. Però escolti, ni tan sols si vostès no haguessin pres les mesures quan tocava i avui tinguéssim la situació que tenim avui, no els hi costaria res exigir que el govern de l'Estat ens pagui allò que va acordar amb vostès i no que pugui aplicar avui, ara sí, la lletra petita. Per què? Perquè està governant Convergència i Unió. Això és el que hem d'erradicar, aquesta politiqueria de baix nivell. Si vostès i nosaltres volem el mateix, vostès es pensa que hi ha algun regidor o regidora d'aquest bipartit conservador, no sé com se'ns ha anomenat, que vol que hi hagi algun ciutadà o ciutadana que no rebi l'atenció que mereix o que se li trigui més del compte en atendre'l? Però vostès es pensen que hi ha algun polític que no vol que es reparteixin els diners a dojo? Vostès creuen que hi ha algú? De veritat s'ho creuen? Escolti, el que hem de defensar són els impostos que paguem els catalans i les catalanes, que avui se'ns en van sense que tornin d'una manera adequada. I vostès no poden ser durant més temps còmplices de tot això. I ja seria hora que es deixessin d'aquesta demagògia i ens ajudessin i s'ajudessin a vostès i en qui els dona suport a que les coses fossin d'una altra manera. Jo em sembla que hem arribat allà on no havíem d'haver arribat, però esclar, vostès han vingut en aquest saló de plens no a defensar els problemes ni a l'Hospital del Consorci de Mataró, sinó a fer una política molt clarament d'assetjament a un govern, perquè vostès tenen unes eleccions d'aquí a molt poc i tenen por de que les coses puguin canviar. Doncs escolti, les coses, encara que canviïn, els ciutadans tindran els mateixos problemes i vostès i nosaltres ens haurem d'entendre. I ens haurem d'entendre perquè la sanitat, jo hi estic d'acord, la sanitat no es toca i l'educació no es toca, esclar que no, però el que hem d'estar és tots junts a reclamar que el finançament català sigui el finançament que toca. I jo, quan els hi feia a Convergència i Unió aquesta proposta, per entendre'ns, miri, si és que la part és positiva, miri, si a mi no em fa res si algunes coses les hi deixem, però vostès em poden dir de veritat que demanant l'acord en el segon punt, demanar al govern de la Generalitat sigui selectiu a l'hora d'aplicar les retallades, prioritzant i premiant aquells centres que s'han gestionat millor com el de Mataró, això no ho poden votar vostès? Clar, és que vostès el que tenen ganes potser és d'una altra cosa, no? I escolti, miri, quan nosaltres estem dient que el govern de la Generalitat exigeixi a l'Estat el compliment del que diu l'Estatut i l'acord de finançament, això és tan difícil de votar? O és que senzillament vostès amb això no hi entren i han vingut aquí a la sala de plens a fer veure que vostès són els defensors de la sanitat pública i nosaltres no? Escolti, jo crec que vostès estan arribant a uns extrems que gairebé en 100 dies, d'aquí a molt poc, podríem arribar a sentir que Roma no la va cremar Nerón, sinó que la va cremar el govern de Convergència i Unió. Clar, i només en 100 dies, només en 100 dies. Vull dir que, escoltin, arriba un punt que escoltant-los a vostès jo crec que els ciutadans ho tenen molt clar i aquesta demagògia crec que no arribarà enlloc. I en tot cas, la política em pensava, senyors, que no era això. I senyores, esclar. I crec que estem arribant a la sala de plens total per als nervis que representa el fet que tinguem unes eleccions d'aquí 4 dies a uns nivells molt poc edificants per la política. Moltes gràcies.